Citats, el podcast dels doctorants, amb Aina Frank i Raúl Peinado. Hola, hola, hola! Benvinguts i benvingudes a Citats. Ja tornem a ser aquí, un capítol més, i què? Com estàs? Estic esgotadíssima a la vida en general. He de dir que en aquest temps, des del darrer episodi, hi ha hagut un dia molt trist per la ciència. Recordes que havia dit que havia enviat un article? Un article, sí. Me van dir, ei, ens ha agradat, que guai. Arreglo les coses que em diuen els revisors. Ja. Passen uns mesos. Eren 3 revisors. Què tal el revisor 2? El primer va desaparèixer. El revisor 2 me diu, no. Però a més en coses que dius, és que aleshores no és aquest article. I el tercer me diu, ho has fet molt bé, em sap greu que no es publiqui. Com pot ser això? És que el revisor 2 és malo, saps? És que ja funciona I el que ha així. desaparegut? Té molta feina. És que a veure, tot s'ha de dir, no, és veritat. Ja, no. Tot el que funciona, tot el de les revisions i aquestes coses, és que això sí que és precari, perquè és tot gratuït, les revistes guanyen una pasta, vull dir, jo aquest sistema no l'acabo de veure. Jo em vaig posar molt trist. Per la part que em toca, vaig tenir com un petit moment de síndrome de l'impostor de dir no sirvo para esto, però després vaig dir el 3 confia. És que, sí, els 3... Ja ho he superat una mica, ara s'ha de tornar a enviar. Va tot molt lent. Sí, va molt lent, però sí que és veritat que això passa a tothom. O sigui, el del reject s'ha rebutjat. Sí, bueno, no Se prenen a coviure, se una prenen a Q, coviure vull dir, amb això. calma. Tu què tal? Jo bé, cansada i enfeinada, com sempre, no? Ara anava a dir, diré que tinc energia, però... A partir d'ara direm novetats. Novetat, no, estic a tope en docència, Vale. o sigui, molta docència. Al principi vaig tenir problemes amb absentisme, o sigui, m'acostava que els alumnes vinguessin a classe i això, que a part, a més és una cosa que, bueno, després ho vaig xerrant amb gent i és bastant comú, fins i tot altres universitats, no?, que surten com notícies de no venen, però ara estic més tranquil·la, venen, he aconseguit més o menys que venguin, si algú necessita truquis un dia ja ho explicaré com ho he fet, no? I bé, crec que ara hem aconseguit tenir una relació bona, perquè al principi no, jo volia que venguessin, ells no venien, i res. I tema tesi, bueno, potser... Analitzant. Analitzant. Ara estic fent una mica de tot. Estic analitzant i estic llegint per intentar escriure un article. Molt bé. O sigui que és com frenètic. Docència, analitzar, desenvolupar protocol, llegir, escriure, tot. Però per la resta bé. I avui, més enllà dels nostres drames, també tenim una convidada que ens explicarà que potser també té drames. Però m'explicarà una cosa superinteressant. Sí, bastant alia a lo nostre, així que amb moltes ganes i... Per tant, Tu podem mateixa, si donar vols pas. presentar. Hola. Bueno, moltes gràcies per convidar-me, em fa molta il·lusió estar aquí avui. Moltes gràcies a tu per venir, de veritat. No, em fa molta il·lusió i no res, em dic Iris Cuchí, vaig estudiar aquí a la Universitat de Lleida el doble grau de Veterinària i Ciència i Producció Animal i no res, l'any passat, al març, vaig començar la meva tesis doctoral aquí també a la Universitat de Lleida al programa de Ciència i Tecnologia Agrària i Alimentària, però estic al Departament de Ciència Animal i la meva tesi es basa més que res en investigar i desenvolupar noves estratègies reproductives que millorin la salut uterina i augmentin la fertilitat al boví lleter, que és a les vaques. Jo aquí m'acabo d'imaginar com a que, no sé, han de fer parir un munt de vaques i han d'anar agafant anàlisis de dir, d'aquesta manera ha anat millor la reproducció. Sí. És així? Sí. Bueno. Bueno. Sí, nosaltres el que fem bàsicament, així de manera una mica sintetitzada, és tenim diversos estudis en marxa ara mateix en els quals apliquem diferents protocols i diferents tractaments que tots tenen el mateix objectiu general, que serà aquesta millora de la salut uterina i, conseqüentment, un augment de la fertilitat, entre altres coses, però que, evidentment, cada estudi té la seva metodologia. Vull dir, al final, nosaltres, per exemple, podem aplicar tractaments a postpart, podem aplicar tractaments també el dia de la inseminació, a totes les vaques se les fa un seguiment, però cada estudi té els seus objectius secundaris, però sense oblidar-nos que al final el que estem fent és un objectiu general que serà aquesta desenvolupació de noves estratègies que podem aplicar a un futur a les nostres explotacions. Per això dic que és una mica una ciència aplicada, no? Que al final és molt guai perquè a nivell personal poder créixer dintre d'aquest sector i aportar no sols a manera de coneixement, vull dir, evidentment a manera de coneixement, però sinó també a nivell de maneig, a les explotacions, és molt gratificant per part personal. I de l'altra banda, jo crec que
hi ha un factor molt important que envolta la meva tesis, que és l'animal, no? I que és la vaca. I que compartir aquest procés de tesis amb elles, perquè som unes quantes, és molt sacrificat, però molt gratificant al final, perquè és un procés molt llarg. Nosaltres a totes les vaques li duem a terme un seguiment, vale? Evidentment, com he dit abans, depenent de l'estudi que estem fent, però normalment sempre se fa, imagineu-vos ara que estem parlant del postpart, li fem un seguiment a dia 7, a dia 14, a dia 21, a dia 42, després a dia d'inseminació, després a diagnòstic de gestació. Vull dir, no ens tenim que oblidar mai que és un procés llarg, és una ciència en la qual tot gira entorn a l'animal i que hi ha coses que no dependran de nosaltres. I a vegades pot ser una mica frustrant, perquè hi ha coses que no podràs manejar, no? Però d'altres és molt gratificant i molt agraït. Vull dir, jo disfruto moltíssim estar ahí tots els dies, bueno, tots els dies no, però quan estem en les vaques ho disfruto moltíssim i llavors té aquesta diferència. No, que d'alguna manera, quan explicaves al principi, és com... no sé com dir-ho, no? Sembla com poc agraïda a l'hora d'explicar-ho per les explotacions, queda com una paraula com molt de pobres animals, no? Però després, clar, que realment el que busques és que dins d'això que hi ha a nivell de societat, que és així, o sigui, que tinguin un benestar, saps? Que d'alguna manera repercuteix que estiguin millor les seves condicions. Però clar, ha sigut com... pobres vaques, no? Després, que bé que facis això per elles, no? És una mica la dualitat aquesta. No, sí, vull dir, per això vull recalcar que al final, des del meu punt de vista, el més important sempre serà l'animal i no sol per mi, sinó jo crec que puc parlar també pels veterinaris i pels ganaders. Al final, jo crec que no hi ha ningú més que s'estima els seus animals. Vull dir, nosaltres quan anem allà a les granges, vull dir, nosaltres ens les coneixem, s'apropen a rascar, a la mimitos, ara això, vull dir, no, que, o sigui, sempre, vull dir, hem d'estar agraïts sempre de lo que tenim i de lo que tenim gràcies a ells, en aquest cas als animals, i sempre s'ha de tractar amb dignitat i amb respecte a l'animal, sempre, sempre. I jo estava pensant ara, quan tu dius això de que aplicau diferents tractaments i protocols, quan dius tractaments, són tractaments farmacològics o... Sí. I tipus de disseny, què feis? Teniu un grup experimental on li aplicau aquests fàrmacs i tal i un grup control o com ho teniu? Sí, normalment, perquè clar, després tenim altres que potser apliquem un 2x2, vull dir que tenim dos hipòtesis, per dir així, podem aplicar un tractament, o sigui, 2 tractaments alhora, però normalment el que fem és aplicar un tractament. Llavors tu tens les vaques control i les vaques d'estudi. Llavors ahí és quan compares, perquè a totes se li fa el seguiment i l'avaluació igualment, és igual que sigui control i que sigui estudi, a totes se li fa un seguiment i després és l'hora d'analitzar, de veure si el meu objectiu principal, per exemple, és crear un ambient més favorable a l'hora de la inseminació perquè la inseminació sigui més eficaç i amb això reduir costes a les granges, no? Al final el que miraré serà com està la progesterona al meu grup control versus al meu grup estudi. Una mica quantes inseminacions he fet o el percentatge de diagnòstic de gestació que és favorable al dia 35. Una mica... I és una mica difícil també el que deia abans de sacrificat perquè és un procés llarg. Vull dir, tenim que tindre en compte que al final nosaltres apliquem avui el tractament o medim avui els paràmetres de l'estat ovàric, però al final no tindrem uns resultats fins que es doni tot. Vull dir, s'ha de donar una gestació, ha d'hi haure un part que sigui bo, la vedella ha de créixer, ha d'agafar també la seva condició corporal per la seva maduresa sexual. Vull dir, és un procés que avui medim, avui apliquem, però demà
no tenim els resultats. Vull dir, si Clar, no, s'ha d'esperar. ens estem anant fins i tot quasi vora 2 anys. És que, clar, això també me pregunta que la gestació d'una vaca, Sí, quan Jo dura també, més o menys? jo també m'ho estava preguntant. pues molt fàcil. La gestació de la vaca és com nosaltres, com els humans, 9 Ah, sí? mesos. Sí, Joder, és que igualment, Ostres. haver d'esperar 9 mesos. Claro. És molt de temps esperant per obtenir uns resultats de... Clar, supos que també vas recollint dades, però durant l'embaràs, no? O... Nosaltres el que fem és diagnòstics de gestació i al final, però perquè també és el que ens interessa el nostre objectiu. Vull dir, després hi ha altres estudis també que estem mirant, que pot ser, hi ha molts factors que afecten a les vaques, com hem dit abans, i hi ha altres estudis que estan mirant tot el que és estrès tèrmic i la concepció a l'estrès tèrmic, que volen mirar també les vedelles de la descendència, que són de les vaques que han estat inseminades a l'estiu, perquè les afecta la calor, no? Llavors, allí te'n vas fins a la primera inseminació de la descendència. Vull dir, pots embolicar tot el que vulguis. Llavors, és algo molt guai, però el que dic és algo una mica sacrificat en un procés llarg, perquè tampoc depèn de tu. Que jo això, amb el que està dient, vull dir que teòricament havíem quedat la setmana passada i l'Iris ens va dir no podré venir que s'han posat de part les vaques. Sí. Sí que això Sí. és tal És qual. que les vaques, al final, els vaques i el sector, al final, dels ganaders no en tenen ni de dies, ni d'hores, ni de... és igual que sigui dilluns com a diumenge, les 6 del matí com a les 6 de la tarda. Vull dir, al final l'animal està allí i tu depens d'ell, que és el que té. A mi això és una cosa que em sembla com curiosa, perquè ja no només per aquesta anècdota que tu dius, sinó també que mostra com lo diferents que són com les nostres àrees de coneixement o com fem recerca. Sí. No? Vull És que dir... tinc moltes preguntes. Perquè, no, per exemple, jo, si tracto amb profes, tinc molt clar, vaig a les escoles, demano. Tu vas a les granges, però clar, qualsevol granja també te diu sí, vine aquí i pots d'alguna manera fer experimentació amb les vaques que tinc aquí. O hi ha algunes que, jo què sé, al vostre institut de recerca o el que sigui, teniu alguna granjeta o alguna cosa, no sé com funciona la part d'agrònoms. Claro, això sobretot s'encarga el meu director de tesi, Vale. que és el que porta també tot això, perquè al final és algo que s'ha de fer en cuidau, saps? Vull dir, al final, evidentment, sempre hem d'estar d'acord, sempre se presenta el protocol a seguir, les millores que podem obtindre, però al final no deixa de ser recerca i no deixa de ser una hipòtesi, vull dir, però no sé, normalment amb els que he tractat jo he de dir que sempre han estat molt oberts a tot, Guai. perquè al final és el que dic, saps? Estem buscant un benestar a l'animal, llavors el primer interessat, per dir-ho així, és el ganader, vull dir, és el que més estima els seus animals i al final és el que voldrà tindre una millor granja, no? I uns millors rendiments. Llavors sempre han estat molt oberts i mai ens han dit, Que guai, que guai que es prestin així, o sigui, desconeixia totalment com... Pues és que, a més, aquí, en aquesta zona en la que estem, hi ha molta ganaderia, molta. Tenim molta sort, hi ha molta ganaderia, no sol boví, també tenim porcí, vull dir... Sí. Jo crec que no som conscients de la quantitat des del meu punt de vista, de la sort que tenim, perquè, vull dir, jo vaig a les granges i potser tinc 10 minuts, l'altra mitja horeta, vull dir que no em costa res arribar a les granges i poder dur a terme el meu estudi, que és una sort. Això sí que és veritat, vull dir que això sí que és una cosa de Lleida, perquè a mi és una cosa que me sorprèn. Vull dir, perquè a Mallorca jo diria, estic xerrant una mica així perquè tampoc ho he contrastat, però sobretot ho dic per l'olor que fa aquí, saps? Quan vas per... No, però no ho dic com una cosa dolenta, perquè a veure, fa olor de granja, no? I això és una cosa que se nota quan vas per pobles d'aquí, se nota. Jo crec que a Mallorca fa... molts anys, jo no ho he viscut. També feia aquesta olor per coses que especialment que diu mon pare, no? Que diu, això és una cosa que me recorda quan jo era petit, però aquí és una cosa que sí que m'hi he fixat que hi ha això, per molta granja de porc i de vaques, és veritat, és una cosa que... Clar, jo visc aquí des que vaig néixer i no... Bueno... Jo també me pareix normal, la veritat. Sí. No, però jo t'he dit, no ho dic com una cosa dolenta, que hi ha gent que potser sí que ho diu, tipus que olor a... Però no, és a dir, olor a vaca. No dic que sigui una olor dolenta, vull dir, jo ho veig com el que deies tu, però jo crec que és una sort això, i podem mantenir això, i que això formi part,
no fer l'ou de vaca, però vull dir que això formi part de l'economia i que hi hagi aquesta economia tan viva, jo ho veig una cosa molt bona. Sí, això totalment. I després, clar, aquí ve una altra pregunta que, bueno, d'alguna manera... Se pot intuir, vols dir? Sí, que per què aquest tema? O... Com acabes fent una tesi d'això? Bueno, és una mica complicat com ha acabat aquí. La veritat que jo crec que la tesis bueno, així d'una manera filosòfica va aparèixer just quan ho necessitava, no? Em va aparèixer i em va caure, perquè bueno, jo des de que tinc ús de raó volia ser veterinària, com una pesada. De fet, no tinc cap record que no sigui amb un animal al costat, cavalls, gossos, gats... Wow. Vull dir, jo sempre m'ha encantat estar a l'aire llibre, disfrutar i tal. I jo vaig entrar a veterinària amb una idea molt fixa. Vull dir, jo volia ser veterinària equina. Vull dir, jo monto a cavall des de que tenia 4 anys, llavors era, pues, bueno, objetivo fijo, focus in this. Què va passar? Bueno, van passar els anys, vam acabar els 6 anys de carrera i tenia clar tot menys què volia fer. Vull dir, al final van començar a entrar les pors a nivell professional perquè, sincerament, bueno, va aparèixer el famós síndrome de l'impostor, no? Jo no me veia capaç de fer el que estaven fent els meus amics, vamos, no em veia capaç. I després a nivell personal, perquè m'estava plantejant quin era el meu lloc, però és que m'estava plantejant si de veritat volia ser veterinària, no? Llavors era com a estic decepcionant tot el que espera la meva família, tot el que esperen els meus amics i tot el que esperava la Iris de 5 anys que li diria a tot el món que volia ser veterinària, no? Llavors, bueno, jo estava en unes pràctiques, perquè bueno, estava en unes pràctiques a la Granja San José, que li guardo molt carinyo, i allí venien, cada 2 setmanes, venia una veterinària, ¿vale? Jo estava a la zona de recria, que és tot el que és vedelletes, des del naixement fins a les futures reproductores, i jo estava allí, ¿vale? Llavors compartíem amb una altra veterinària, i venia l'altra veterinària, i miràvem els cols pulmonars, bueno, jo ja començava a dir, ui, cuidao. Llavors, just començaven els TFGs i teníem que elegir tema i vaig dir, mira, Carolina, yo quiero hacer algo aquí contigo. I és quan vaig tenir l'oportunitat de fer un TFG, ens va sortir un TFG molt guai i que Carolina, que li tinc molt aprecio i la vull molt, va ser quan me va dir, esto lo tenemos que presentar a algun lado. Llavors jo te vaig dir, bueno, vam presentar, vam anar a un congrés i allí va ser quan me vaig donar compte de que per una part ja estava enamorada de tot el que era el sector boví i per l'altra, sense voler, ja estava enamorada de tot el que era la recerca. Saps? Vull dir, jo m'acordo que xerrant amb les meves amigues, no sol de la uni, sinó també de la meva colla del poble, elles veien el TFG com un, bueno, pues es que me tengo que poner a hacer TFG, saps? Ho veien com un tràmit i jo me donava compte de que jo estava disfrutant fent el TFG. Vull dir, anar tots els dies a veure les vedelles, agafar les dades, passar les dades, analitzar... Vull dir, no sé, estava com a disfrutant i en aquell moment jo ja sabia que, vull dir, jo ja estava enamorada de tot això i no me donava compte perquè algo molt important és que jo no havia sentit mai parlar de lo que era un doctorat ni una tesis doctoral. Vull dir, ni a la meva carrera, mai. Vull dir que l'altre dia just ho parlàvem també amb una amiga i és que a 6è nosaltres ens van sentar i ens van dir totes les sortides que hi havia i en cap moment se'ns van plantejar el que és un doctorat. Vull dir, i jo considero que és algo, no sé, que no t'arribes a plantejar però perquè no s'ha donat. I jo el que estava pensant ara és com passes de fer el TFG amb aquesta Carolina, has dit que se deia, a fer una tesi, amb el teu director de tesi. És a dir, aquest contacte, com se fa? És a dir, com acabes en aquest grup, en contacte amb aquestes persones? Bueno, jo m'acordo que amb la Carolina me va dir, una frase que em va dir, que va dir, mira, en este mundo rica no sé si serás, pero disfrutar lo vas a hacer mucho. Llavors va ser com a... Allí me va canviar el xip i vaig dir, jo vull fer recerca, saps? Però en aquell moment pues, estava treballant en un altre puesto, bueno, no sé què, i de repente era estiu i va arribar un correu a la UDL que havia aquesta oportunitat de fer la tesis. Llavors ja va ser quan vaig dir... No sol tenia l'oportunitat de fer una tesis, sinó que de repente just era un tema en el que m'estava implicant, vull dir que era boví i que era reproducció, i va ser com a
de cabeza. Check. Sí, vull dir, jo crec, a més, no estava, bueno, no, estava por ahí i me vaig decidir, jo crec que vaig tardar 10 minuts. I després vaig trucar a la Carolina també per parlar amb ella, perquè, bueno, al final també me va dir que, bueno, pues, que pa'lante i no res. I vull dir, va ser com a, per això dic que va aparèixer la tesis, perquè va ser com a que me va arribar un correu, ho vam decidir, vaig xerrar amb el meu director, ho vam fer per videotrucada, per videoconferència, perquè jo no estava ni aquí, i ens vam decidir. Vull dir, és que era com a vaques, reproducció, vull dir, si no ho faig ara, dic, no ho faré mai. Que això és com a màgic, meravellós. sí, que passi això. Per això, de manera filosòfica he dit abans, que jo crec que és que va trobar, va caure i va dir, pues aquí me hallo. I aquí estem. És com tan bonic, i Tenia- tan rodó, tan tenia el nom fantàstic. posat ja. Que fort. Sí, la veritat que no, estic molt agraïda. O sigui, jo crec que és una oportunitat que és molt guai. I ara que ja sabem de la recerca de l'Iris i de per què va escollir el tema de les vaques i, bueno, No, lo bé que li van a tot, Sí. Podem passar a la pregunta del precari. Txan, txan, Així que txan. jo crec que ja saps com va això, obrirem aquest potet d'aquí. Tinc molta Raül, por vols fer ja les honores? de les poques preguntes que queden, el que pot arribar a sortir d'aquí. Txan, Lo millor txan, pel txan, final. txan, txan, Ja. Redobles. A qui li donaries les gràcies que t'ha ajudat a arribar a aquest moment? Qui vol començar? Txan, txan, txan. Tu mateixa? Vale, va. Per Vinga, convidar-me. convidada. Sí. Bueno, és una mica... Jo crec que amb uns pares i a la meva germana, que al final han viscut tot el procés de la carrera. Al final jo vivia a casa també mentre feia la carrera i he arribat a moltes coses que em pensava que no podria arribar gràcies a estar a casa. Vull dir, mai m'ha faltat de res i vull dir, és una part que no es veu, no? Vull dir que al final... Vull dir, nosaltres sol tenim el resultat que sigui pues, la nota o estudiar el doble grau o arribar a la tesis, però al final és una part que no es veu però que és molt important a nivell personal, vull dir, a nivell mental i psicològic. Llavors, jo crec que les primeres a la llista estarien la meva família, meus pares i ma germana. Després també crec que, com he dit abans, agrairia molt a la Carolina, a Luz i a la Granja San José, perquè al final jo no me vaig donar compte de lo que estimava fins que vaig arribar allí, no? I de lo que estava enamorada. I després també jo crec que una mica a les meves amigues, perquè les pobres han aguantat un munt d'àudios, plorant, frustrada, i llavors és com una mica d'agraïment de que hi ha dies que ens marxem i ens fem un cafè i sol parlem de coses bones i hi ha dies que marxem i estem plorant totes, no? Llavors, evidentment, jo crec que m'han fet també ser una mica qui sóc jo avui, no són les meves amigues, sinó també la meva família, i jo crec que estic aquí on estic gràcies a la constància i al treball. Però jo crec que aquesta llista tampoc l'acabaria mai, És moment d'entrega de premis total. És moment d'entrega de premis. I tu què? Jo sobretot també, o sigui, a la família se l'ha d'agrair sempre, o sigui, al final, bueno, el recolzament aquell que has tingut, no?, durant tota l'etapa aquesta com d'estudiar d'alguna manera o d'altra, no? Després també, clar, jo he estat com molt apadrinat sempre aquí a la universitat de la FEPS, o sigui, el David Aguilar, que és el degà que tenim ara, i des de ja fa un temps, o sigui, el vaig tenir de profe, sempre, Raül, ha sortit això, ha sortit l'altre, sempre com recomanant-me i fent una mica de mentor, i estic aquí, ara el tinc de director de tesi, i és com, ostres, si no l'hagués trobat pel camí, jo no estaria aquí avui, per exemple, no? I després també agrair a l'altra contrapart de la meva tesi, que és la Victòria, que també el contracte que tinc jo és perquè ella era Ramon i Cajal, i a partir d'aquí podia agafar com un doctorat, no sé què. I ho va cojar. Exacte, no? I d'alguna manera també la vaig trobar a partir d'un projecte i va ser com un, ostres, si no m'arriba a trobar amb aquestes personetes, és això, no? No tindria la facilitat d'estar aquí ara. Superagraït, màxim. I ja està. Després també m'agraeixo a mi mateix Ei, t'he de dir que per això ser tan estupendo. És important. Que això no ho important. havia pensat, però és important. O sigui,
mira, és superimportant. I crec que amb això que deies del síndrome de l'impostor i tal, està bé també agrair-t'ho tu mateix, perquè tu al final ets qui està aquí, no? Bueno, que s'està Currant-s'ho pegant i la tal. matada, no? No ho havia pensat, però me sembla... està molt bé. Sí, per treure ganes. Sí. Bueno, jo me repetiré una mica, perquè al final crec... El que passa és que sí que Com posaré... és? posaré les meves cosetes personals, perquè jo sí que... El meu premi, no? Sí que, bueno, òbviament, com tothom, agrair-ho a la meva família, vull dir, no sé, a tots, vull dir, especialment, probablement diria mon pare i mon mare, no? També el meu germà, però especialment, no, dic que per diferents coses, Que no? no s'enfadi el germà quan ho No, sí, no ho deia per això, deia especialment amb mon pare i mon mare en aquest sentit de dir, sempre m'he sentit molt recolzada de si caus, no? Aquí tens un lloc. Vull dir, tant en qualsevol sentit, no? Si caus de que doncs, aquest projecte de vida no te va bé, o si caus perquè econòmicament és una carrera que és inestable, no? Perquè sí que és veritat que ara doncs, tens un contracte, no? Predoctoral i tal, però què passa quan acabi això? No? Vull dir, a veure, no? Sempre m'he sentit molt recolzada de dir, bueno, si necessites res, aquí estem en tots els sentits, no només de recolzament de dir vinga, ànims, no? Sinó que també doncs, tota aquesta altra part també, i ja deia també, i a tots tres, diguéssim, a mon pare i a el meu germà, per també, d'alguna manera, per creure, no? En mi, de fet, això que deien de que mai vos havíeu plantejat fent una tesi i això, jo mai abans, però sí que és veritat que record una conversa amb el meu germà, que és el meu germà, de dir-m'ho, de dir, vols dir que no podries fer un doctorat i tal? Vull dir que també per aquesta cosa de dir que creuen en tu, no? Això també. I després sí que especialment a un dels meus directors de tesi, vull dir, jo estic agraïdíssima als dos, però especialment a un, que jo sempre dic que és com qui me va trobar, no? Vull dir, jo vaig començar una altra carrera, la vaig deixar, vaig arribar aquí, jo d'alguna manera tenc la sensació com fugint una mica, de dir, i no me trobava. Vull dir, jo estava aquí fent una carrera que no acabava d'encaixar en el que jo realment volia. I llavors, doncs, un dels meus directors de tesi, en Marc Clarà, és com que jo dic sempre que és com la sort professional que vaig tenir en aquell moment de dir me va oferir començar amb una BIR, amb una beca d'introducció de la recerca, me va com obrir aquest món de tot el que és la recerca i tal, i per mi ha estat com, per fi, després de tot el recorregut, m'he trobat. Però si ell no m'hagués oferit aquesta oportunitat, jo no estaria aquí, no? Per tant, és com aquestes dues coses. Que bonic, les persones que ens anem trobant. Sí. Uns besitos, tothom. Sí, perquè al final aquesta gent té un impacte fonamental Sí. en la teva vida, la teva trajectòria professional. És que jo a vegades ho penso i dius, és que si no hagués anat allí, què Clar. seria de mi? Vull dir, què estaria fent amb la meva vida? O de veritat hagués trobat un altre camí que me porta on estic avui, saps? Vull dir, és que a vegades Sí. penso i dic, perquè te vas frustrant de que no trobes el teu puesto, de que aquí no estàs a gust, i que ara una vegada ho trobes, dius, hagués acabat aquí igualment donant 1000 voltes? Saps? Era el meu destí o no? Llavors és una mica... Jo això ho he pensat també tantes vegades. No, és veritat, perquè a part, a més, una altra cosa que penso, que clar, jo no sóc d'aquí. Jo fa molt de temps que sóc d'aquí, però jo la meva vida era vinc aquí, acabo d'estudiar i me'n vaig. No? I clar, és com que tota la meva vida ha estat condicionada per això, per coincidir amb unes persones determinades. És que és molt fort, si tu pares a pensar. Sí, sí. I sí que penso això, dic, si no hagués passat això, què seria de mi? Què faria ara? No? I me seguiria sentint Sí, com sí. perduda? Bueno, no ho sabrem mai. Jo crec que sí. Que sí que estaria perduda o que sí que ho sabrem, perquè espero que no. Ai, per favor. Bueno, Molt bé, doncs ara que després d'haver-nos parlat així com ben intensos. sentimentalats, podem passar a la teva secció preferida. Que bé, citats. Regala ciència. Xan, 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 xan. Aleshores, bueno, no important. Has portat alguna cosa? Sí. Estàs contenta, que sí. Sí, si no, jo ja... Se'n va. Però em teniu que perdonar perquè no és res científic. Vull dir, al No passa final... Però Aquest té un se'n valor pot simbòlic. Vull dir que a lo millor és millor. No, és que també, no? De què rius tu? És que, hi ha més. Però si això està molt relacionat. Uau! És lo más! Vale, té un valor simbòlic. Vale? Tu s'he portat uns mostatxons. Els mostatxons és algo típic del meu poble, que és Fraga. Vale?
Bueno, i això va sortir perquè l'altre dia xerrant amb les meves amigues fent un cafè, estàvem xerrant d'això del podcast, de tot això, i vam acabar parlant de la diversitat lingüística, no? Llavors nosaltres a Fraga parlem el fragatí, llavors és com la manera de donar a conèixer també el fragatí, de lo que xerrem nosaltres, i de que és molt guai que puguem donar-li veu a les nostres llengües i sobretot transmitir-los com us ho han fet a nosaltres, els nostres iaios, i no res, xerrar-la per recordar-la i que no s'olvidi, que és el més important, no? Llavors per això és algo típic de Fraga, i per l'altre costat us porto algo típic del sector. Una cosa, és que m'estic emocionant i tot. Jo també. Pot ser més emotiu el capítol d'avui? No, jo també. És intens. Sí, aquesta reflexió sobre la llengua... Bueno, és que m'estic parlant. Llagrimeta. Sí. Perdó. I després, una mica el sector boví, que és la llet, però no volia fer sol al sector boví, sinó al sector primari, que al final és algo que tenim molt al dia a dia, que nosaltres no ens donem compte, obrim una nevera i tenim el nostre pernil, el nostre entrepà, la nostra llet, però que hi ha un treball, és un sector dur i que se li ha de donar la importància que té, que com he dit abans no en té ni d'estacions, ni de dies ni d'hores, com que no res, donar-li les gràcies als pagesos que estimen la seva terra i als ganaders que estimen els seus animals. I Jo he de dir que no me pot agradar més. I he de dir que la tassa l'he pintat jo. Uau, és que és perfecte. És que... No estic molt... Jo crec que ha quedat molt bé, estàs no? molt què? Ha quedat beníssim. Orgullosa? Cuidado. No, està superbé, no el diguis. Però bueno. No, m'encanta, però és que m'encanta, eh? Jo aquí acabo temporada, Jo me la pido, aquesta tassa. Però és molt bonica, té el seu valor també. Un superaplaudiment. Però super. I moltíssimes gràcies. A vosaltres. I doncs deixem per aquí l'episodi d'avui. Aquest episodi tan emotiu m'ha encantat. I ens veiem al proper i... Apa secció! Apa secció! Molt bé. Sí, pot.